La muntanya de sal de Cardona és un fenomen natural únic al món. La muntanya Sal de Cardona tècnicament és un diapir. Un diapir en geologia vol dir una acumulació extraordinària de sal que per pressions el que ha fet és moure's, desplaçar-se fins a sortir a l'exterior. Fa uns 36 milions d'anys, aquí a la Catalunya central, hi havia un mar. Aquest mar era una entrada d'aigua de l'Atlàntic, arribava fins a la comarca del Bages. L'aigua del mar es va evaporar, les sals van sedimentar formant capes, gruixos, i aquella sal va mineralitzar. Posteriorment, degut a la pressió de la terra, tota aquella sal, aquí a Cardona el que va fer és pujar, va fluir a l'exterior en forma de muntanya sal, un fenomen geològic molt curiós, molt interessant i estèticament molt espectacular de veure. La muntanya de Sal de Cardona actualment es visita turísticament, però durant segles hi ha hagut explotació. La sal de Cardona és roques, pedres, mineral. Era molt cara, molt cristal·lina, molt pura. Salava molt més que la sal de mar. Per tant, a la prehistòria s'extreia sal. A l'època ibèrica, a l'època romana i a l'època medieval. Durant segles hem d'entendre que la muntanya sal era una font de riquesa inesgotable. Mostra del valor de la sal és el castell de Cardona. Una construcció que es va fer a finals del segle IX amb un objectiu, controlar l'accés a la sal, evitar que ningú arrenqués de manera il·legal o fraudulenta blocs de sal. L'any 1912 es va descobrir que hi havia sal potàssica, un mineral molt preuat que s'utilitzava per fabricar explosius i fertilitzants. Va ser una revolució industrial per Cardona. Malauradament, la mina de sal potàssica de Cardona va tancar l'any 1990 per la profunditat, per l'alt cost, i per tant actualment ja no hi ha explotació de clor de potassi, el que tenim és un gran espai de divulgació i de turisme. La impressió majoritària de la gent quan arriba a peu de muntanya, perquè la muntanya Sal paradoxalment està en un lloc enclotat, està a la Vall Salina, és una sensació d'impressió màxima. Jo diria que és la geologia més espectacular. És un jaciment de sal pura que quan el sol l'enfoca, la sal brilla. És una sal cristal·lina, és una sal molt pura, que sembla vidre, que sembla marbre, alabastre. L'espectacle visual està garantit. La sensació dels visitants és de tenir davant dels seus ulls una meravella a la natura, un lloc absolutament extraordinari.